Manlleu, Rodalies, destinació l'Hospitalet de Llobregat, Tindrem de mirar de posar més trens històrics perquè són els únics que van a l'hora. I això és tot des de l'estació de Ribes de Freser. Salutació del maquinista i la 111 que se'n va cap a l'Hospitalet. I ara sí, això és tot des de l'estació de Ribes de Freser. Adéu-siau.